Sabeu com les matemàtiques ens ajuden a guardar els nostres secrets? Doncs tot seguit us explicarem. La Carina li explica un secret a en Marc. La Maria vol sentir el que s'estan dient, però no pot. La Maria envia un missatge de text a en Marc i la Carina vol saber què s'han escrit, però no pot. Aquests secrets es mantenen secrets perquè no tenim accés a la informació. Però què passa quan ens enviem un missatge per internet? És secret? Primer de tot, hem de dir que la informació digital que circula per internet necessita de les matemàtiques i es tradueix tota a llenguatge binari, a codis de zeros i uns. Suposem que la Maria vol enviar un missatge a en Marc a través d'internet. Aquest missatge pot ser fàcilment interceptable i llegible, ja que no està encriptat. Per a convertir-lo en un missatge secret necessitarem les matemàtiques i sobretot necessitarem l'ajuda dels nombres primers, aquells nombres que només es poden dividir per ells mateixos i per la unitat. Imaginem que la Maria vol fer una compra per internet a la botiga d'en Marc. Ho farà utilitzant el número de la seva targeta de crèdit i un número secret. Aquesta informació s'haurà de xifrar per transmetre's de forma segura. Per això, la Maria necessitarà una clau pública formada per dos nombres, un d'ells primer. Quan operem, el número secret amb aquesta clau ens surt un altre número que serà el missatge xifrat que s'enviarà. En Marc rebrà el missatge xifrat i per desxifrar-lo no farà servir la mateixa clau que la Maria, sinó una de diferent que serà privada, que ningú no coneix. Operant amb la clau, obtindrem un altre cop la contrasenya secreta de la Maria i es podrà fer la compra. La Carina o qualsevol hacker no podrà desxifrar la informació. El missatge serà secret gràcies a les operacions matemàtiques. Però per què és secret i per què necessitem els nombres primers? Aquest sistema d'increptació s'anomena RSA i va ser ideat per un informàtic i dos matemàtics del MIT. Per xifrar els missatges necessitem l'ajuda de l'aritmètica modular i dels nombres primers, ja que quan operem amb nombres primers grans és molt difícil factoritzar i, a més, només tenen un nombre modular invers. Amb la Maria hem utilitzat la clau pública 127, mòdul 13231. Això vol dir que hem elevat a l'exponent 127 la seva contrasenya i després hem mirat quantes vegades que havien el resultat el nombre 13.231 i ens hem quedat amb el residu. En Marc ha fet una operació semblant, però operant amb un nombre primer modularment invers de 127, el 7.063, i fent servir el mateix mòdul. Així es reverteix l'operació i ens surt com a residu la contrasenya de la Maria. Si la Carina fes de hacker i volgués desxifrar la contrasenya de la Maria, ho podria fer amb l'ajuda d'un ordinador, però hi ja estaria molt i molt de temps i la venda ja s'hauria realitzat amb èxit. Així doncs, les matemàtiques ens ajuden a guardar els nostres secrets que circulen per internet.